Hola a totes i a tots. Bé, anem a veure el context històric en el qual es dona l'estil barroc. En primer lloc, hem de parlar de la cronologia i l'àmbit geogràfic. El barroc es desenvolupa entre el que seria el darrer any del segle XVI i la primera meitat del segle XVIII. Per tant, més o menys tenim aquí el barroc ple, dues etapes, el barroc ple 1600-1680 i el barroc tardà de fins a 1750. L'àmbit geogràfic on es dona el barroc és Europa. I aquí hi ha una novetat, que és que fins ara que hi ha tots els estils artístics que hem vist a Europa no surten d'aquest àmbit europeu. I per primera vegada tenim un estil que sí que surt cap de l'àmbit europeu, cap a Amèrica Llatina concretament, on ja s'han instal·lat europeus i especialment espanyols. Evidentment aquests són cristians, volen fer les seves litúrgies, i els edificis que se troben allà a Amèrica, des d'Amèrica precolombina, no li serveixen. I, per tant, el que fan és construir esglésies en l'estil de l'època, és a dir, l'estil barroc. El context històric, bé, estem en l'època des de el que s'anomena les guerres de religió. Europa s'ha dividida, i concretament la religió. Per una part tenim en el nord d'Europa els protestants, per la part del sud tenim els catòlics, i entraran en conflicte, que és conflicte més tal vegada més paradigmàtic, sigui l'anomenada Guerra dels 30 anys. Que en l'excusa que és un conflicte religiós, també és un conflicte per saber quina és la potència europea en aquell moment. La lluita està entre França i Espanya, i finalment la que guanya és França. Se firma el Tractat de Westfàlia, i aquest és més a manco el mapa que tindrà Europa en aquella època, que aquí tenim la reina de França, que ja us he dit, i queda com a principal potència. Políticament, estem parlant de la monarquia absoluta. El rei té tot el poder, el rei ho decideix tot, i l'exemple més clar i més paradigmàtic és a França, en Lluís XIV, que té aquella famosa frase seva, que l'estat som jo. Contràriament a l'absolutisme, tenim zones com la Gran Bretanya i Holanda, on s'imposa el parlamentarisme. El rei veu limitat el seu poder a partir d'un parlament. Econòmicament, a l'economia, doncs, molt important és el comerç que s'estableix entre Amèrica, és l'època del mercantilisme, i el que se vol és vendre molt i comprar poc. És a dir, la riquesa d'un país se basa sobretot en la riquesa que acumula, i per això l'idea bàsica és que s'ha de vendre molt i comprar poc. Serà bastant comú en aquesta època el que s'anomena el comerç triangular. Bijuteria, etcètera, objectes que surten d'Europa cap a Àfrica, allà ho intercanvien amb esclaus, s'enduen els esclaus cap a Amèrica, allà les venen, compren altres productes i les duen cap a Europa. La qüestió que el vaixell sempre vagi, en els tres viatges, sempre vagi ple. I després, ja pel que fa al pensament de l'època, aquí tenim les figures d'en Descartes, d'en Galileo i de Newton, a l'època on se continua com en el raonament, utilitzant la raó, se comença, se qüestiona tot, s'imposa el mètode científic on s'intenten explicar determinats fets naturals. Tot això que passa, el que qüestiona, doncs, l'home del barroc se'n dona compte que no és res fixo, que, per exemple, s'han descobert unes cultures a l'altra part de l'Atlàntic que han sobreviscut, per exemple, sense conèixer a Déu Totpoderós. Per tant, veuen que és un món que canvia, que canvia ràpidament, i creix, en certa manera, el que seguiria una angústia existencial en tot el que hi havia, que abans era claríssim i no s'operava mai en dubte. Bé, també aquí això és tot pel que fa en el context històric del barroc. Adéu.